tenen el guió fet amb el penal que ha llançat en Ramos. El Martí, de l'eliminació del Madrid de la Champions, sempre és un dels dos moments de la temporada. Hola, bon dia. Bon dia. Jo no pagaré avui. Saps quants tiquets entrades, sisplau? Sí, i tant. Que no pagaré avui, què significarà? Que pagarà demà o que no vols pagar o què? De moment no pago avui, ja ho veurem demà. A què refereix? Que s'adhereix amb aquesta campanya que hi ha que la gent que no s'hi vol agafar no vol identificar? No, avui.